molts xiquets i xiquetes, especialment durant el govern del Partit Popular, es portaven un tàper com este a l'escola, perquè hi havia molt poques ajudes de menjador escolar. Doncs bé, este matí parlava de baixar els impostos una persona que quan estava al govern va intentar cobrar els xiquets i les xiquetes per portar-se un tàper com este a l'escola. Cobrar als xiquets i xiquetes per portar-se a l'escola el que els havien fet a sa casa. No és això l'impost més ridícul que a algú se li puga ocórrer? No és això l'impost més ridícul que a algú se li puga ocórrer? Una sociedad que no cuida de sus niños no cuida de su futuro. Us sonarà aquesta frase, s'ha dit este matí. Parafrasejant a la senyora Català, a la persona que ha dit aquesta frase li diria: esta senyora va perdre eixe dia la dignitat per estar així. Afortunadament, senyories, no governa la dreta, sinó el botànic. Tenim més de 140.000 xiquets i xiquetes amb ajudes al menjador i 60.000 que no paguen res per menjar a les nostres escoles. Per això, que la dreta siga honesta d'una vegada i li diga a les famílies valencianes la veritat, que quan parlen de baixar els impostos als rics, del que estan parlant és de retallar drets quantificats vora els 1.600 milions d'euros en retallades, és el que volen aplicar des de la dreta. Parlen de baixar els impostos, però el que volen és donar-li més diners als rics mentre deixen a les famílies valencianes sense ajudes, sense llibres gratuïts, sense medicines gratuïtes i qui sap si amb un impost al tàper.